Bon dia. En aquest tutorial estudiarem el funcionament d'un circuit RL sèrie en corrent enter. En tot circuit sèrie es compleix que la intensitat que circula pel circuit, tots els components, és la mateixa. Per tant, aquí la intensitat que passa per la resistència, per la bobina, per la font d'alimentació és la mateixa, i la tensió d'alimentació es separa o es divideix entre els diferents components que formen part del circuit. En aquest cas, la resistència i la bobina. Com dèiem, la intensitat és la mateixa a tot el circuit. La intensitat que circula és igual a la IR i és igual a la IL, mentre que aquest voltatge es repartirà en una part cap a la resistència i una part per la bobina. Ara bé, com la resistència i la bobina tenen comportaments diferents respecte a la seva tensió i la seva intensitat, per exemple, en el cas de la resistència el seu voltatge i intensitat estan en fase i a la bobina la intensitat traça 90 graus a la seva tensió, la suma no pot ser algebraica, sinó que ha de ser tenint en compte l'angle que tingui cada un dels elements. Una vegada tenim el circuit així amb els seus valors, la primera cosa que haurem de fer és calcular la reactància inductiva de la bobina. Aquesta reactància inductiva dependrà de la freqüència i dependrà del coeficient o del valor del coeficient d'autoinducció. La freqüència serà 50 Hz, el coeficient d'autoinducció 9,55 mH. Això vol dir que la reactància inductiva de la bobina, si fem el càlcul, ens dona 3 ohms. Una vegada tenim la reactància inductiva, ja podem calcular quina és la impedància total del circuit, és a dir, l'oposició total del circuit al pas del corrent, tenint en compte que tenim resistència i tenint en compte que tenim bobina. Com la resistència i bobina, com hem comentat abans, tenen comportaments diferents, això representarà també, o quedarà de manifest, també en el seu diagrama, en el seu triangle d'impedàncies. De manera que amb un angle de 0 graus dibuixaríem la resistència, amb un angle de 90 graus dibuixaríem la reactància inductiva i la R més XL, tenint en compte l'angle, ens donaria la Z amb un angle de desfasament phi. Aquest seria el triangle d'impedàncies del circuit. Mirant aquest triangle d'impedàncies podem veure ràpidament que el valor de la Z el podrem calcular calculant l'arrel quadrada d'R quadrat més XL quadrat, ja que estem davant d'un triangle rectangle i la Z representa la hipotenusa d'aquest triangle. D'aquesta forma, la Z seria l'arrel quadrada de 4 al quadrat més 3 al quadrat i aquesta Z valdria 5 ohms. Un altre paràmetre interessant del triangle és l'angle phi, l'angle de desfasament del circuit, o l'angle de desfasament entre la Z i la R del circuit. Això ja veurem després que també repercutirà amb el desfasament que presenti el voltatge i la intensitat total del circuit. Una possible manera de calcular aquest angle seria calcular l'arctangent d'XL partit per R. Seria, ho escriuria a sota, seria l'arctangent d'XL 3 dividit per R, 4, i això es dona 36,87 graus. El pas següent, una vegada tinguem la Z, seria calcular la intensitat que circula pel circuit, ja que la Z representa la posició total al pas de corrent. D'aquesta manera, la intensitat total seria igual al voltatge dividit per la impedància total del circuit, que serien els 230 volts de la font d'alimentació dividit pels 5 ohms, i això ens donaria un total de 46 amperes. Amb aquesta intensitat ja podem calcular també la caiguda de tensió a la resistència, VR, com I per R seria 46 per 5, 46 per 4, que seria la resistència, diguem, del que presenta el circuit. 46 per 4 serien 184 volts, mentre que la UVL
seria la I per la XL, que seria els 46 pels 3 ohms de la reactància inductiva, que serien 138 volts. Vale, si ara volguéssim representar el triangle de corrents i tensions del circuit, per facilitar el seu gràfic, el que faríem és dibuixar amb un angle de 0 graus la magnitud que és comuna a tot el circuit, que en aquest cas és la intensitat. És a dir, per dibuixar aquest diagrama fasorial, dibuixaríem amb un angle de 0 graus la intensitat. Després dibuixaríem la UVR, que estarà en fase amb la seva intensitat, ja que sabem que la resistència no afegeix cap desfasament entre la UV entre la seva UV i la seva I en la resistència. Després, 90 graus cap amunt, dibuixaríem la tensió a la bobina, de manera que la bobina, la seva tensió avança 90 graus a la seva intensitat, o al contrari, la intensitat atrasa 90 graus a la seva tensió. Sumant la UVL i la UVR, tenim la UV. Per això dèiem al principi que no podem sumar directament, sinó que hem de sumar tenint en compte l'angle. I aquest angle d'aquí és l'angle fi de desfasament, que ara comprovarem que serà el mateix que el que presenta la impedància. Comprovem primer que el voltatge total és la suma d'UVR i UVL tenint en compte els angles. Es representa novament un triangle rectangle, de manera que la UV seria l'arrel quadrada d'UVR quadrat més UVL quadrat. Això seria l'arrel quadrada de 184 al quadrat més 138 al quadrat, que si fem el càlcul veurem que efectivament es dona els 230 volts. Per una altra banda, pel càlcul de l'angle de desfasament fi, doncs faríem com el cas anterior, l'arctangent de UVL dividit per UVR. Això seria arctangent de 138 dividit entre 184, que si fem el càlcul veurem que ens dona igualment 36,87 graus. Indicar que aquest gràfic se li coneix com diagrama fasorial del circuit, o bé gràfic de tensions i intensitat del circuit.